fred, sóc el Lluc i ja torno a sentir. I avui us porto una ressenya de Bola de Drac. A mi, sí. Sense spoilers. M'ha agradat molt perquè no és com tots els llibres que m'acostumo a llegir jo, sinó que és un manga, i això fa que sigui, vagi a sortir de la meva zona de confort, però m'agrada molt i em seguiré llegint els altres. Aquest llibre es basa en Tao Pai Pai, que és una de les assassines fora del món, de moment, i els ha comprat l'exèrcit de la Cinta Vermella perquè lluiti per ell. I així poder derrotar en Goku. M'ha encantat la lluita que hi ha entre el Goku i el senyor Karin, que és molt, o sigui, és una mica llarga, però a la vegada es va entremolar en la història del Goku, perquè mola. I al final, quan agafa l'aigua sagrada i se la veu, impactant. En aquest llibre surt l'Ale. Espero que us hagi agradat aquesta ressenya, que us llegiu el llibre i que us agradi. Adéu!